el 2008 vam fer la manifestació pel treball digne no? i demanàvem eh, que hi hagués treball digne arreu del món, no? especialment aquells països eh, en vies de desenvolupament o subdesenvolupats, que hi havia explotació laboral. No? I al mateix temps també demanàvem la, que hi hagués llibertat sindical, no? que hi hagués llibertat que els sindicalistes no fossin perseguits pel fet de fer sindicalisme doncs a eh, països de Llatinoamèrica o d'Àsia. No? Per desgràcia aquest any eh, evidentment seguim donant el suport internacional a aquests països però és que a Catalunya no? eh, a parets i a l'estat hi ha explotació laboral o a nivell de tot l'estat amb la llei Mordaza i codis penals hi ha 300 persones encausades per haver participat en vagues generals no? per tant no som conscients a vegades de la dimensió del que hem perdut durant la crisi. La única forma de poder ajudar aquests nens i aquestes nenes és la investigació, no hi ha una altra. No hi ha una altra. La investigació i la investigació són recursos. I quan parlem d'aquest tipus d'enfermatats, com per exemple la l'histiocitosi, és una derivada, que és el que va patir l'Arnau, és a dir, ja són enfermatats rares, encara hi ha menys recursos de les administracions. I encara es fa més difícil que UGT que una cursa solidària com aquesta doncs vulgui volcar-se, vulgui involucrar-se amb aspectes i amb àmbits eh, tan solidaris i amb tanta sensibilitat com aquesta, doncs és també d'agrair i evidentment crec que s'ha de posar en valor una de les qüestions que aquesta cursa té. Avui solidaritat es fa molta, per sort, però no, diria, amb el grau, amb el plus que té aquesta cursa, que és que destina tots els ingressos. I això no és el més habitual, i això també s'ha de dir. Això també s'ha de dir. Sí. Que amb el 99.9 de les situacions eh, i dels casos sempre és de manera parcial. Aquí s'hi sí creu, i com, a, i com el sindicat i, i la institució hi creiem, eh, evidentment doncs, hi ha una aposta importantíssima que, que també és d'agrair doncs, que, que aquests recursos de manera íntegra doncs, baixin cap a aquesta lluita, que al final és la lluita al final de tothom el que volem és continuar treballant i continuar doncs, recollint fons perquè altres nens que hagin de patir la seva malaltia doncs, tinguin més oportunitats i tinguin millors tractaments. No? I, i, bueno, doncs, us ho agraeixo doblement i, bueno, i confiem que, doncs, que la gent també recolzi aquesta, aquesta cursa, que vinguin, que hi haurà moltes coses, ens ho passarem molt bé.